Ataquem el punt 9 del temari, anem a parlar de potències. Imaginem que tenim una situació com aquesta, a elevat a n, un número qualsevol elevat a n. La a, el número de baix, s'anomena base, i n, el número de dalt, s'anomena exponent. Aquí tenim una primera situació, un primer exemple, menys 2 elevat a 4, i això es llegiria fent 4 vegades menys 2, és a dir, menys 2 per menys 2 per menys 2 per menys 2. Fixeu-vos que 2 per 2 és 4, per 2 és 8 i per 2 és 16, i que menys per menys donaria més per menys donaria menys, i menys per menys donaria més. Per tant, el resultat seria més 16. En canvi, si tenim menys 2 elevat al cub, això es llegeix dient que hem de fer 3 vegades menys 2, per tant seria menys 2 per menys 2 per menys 2, ara 2 per 2 són 4, per 2 8, però atenció, menys per menys dona més i més per menys dona menys. Per tant, fixeu-vos que sempre que la base sigui negativa i l'exponent sigui parell, el resultat serà positiu, però en canvi si la base és negativa i l'exponent és imparell, el resultat serà negatiu. Això és important a l'hora de fer càlculs amb potències. Comencem per multiplicació i divisió de potències amb la mateixa base. Recordeu, multiplicació de potències amb la mateixa base, hem de deixar la mateixa base i sumar els exponents. Per què? Doncs perquè aquí tinc 4 vegades menys 2, 1, 2, 3, 4, i aquí tinc 3 vegades menys 2, 1, 2, 3. Per tant, en total tinc 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vegades menys 2. Per tant, deixem la mateixa base, menys 2, i sumem els exponents. 4 més 3 donaria 7, i ara si calculeu haureu de fer 2 per 2, 4, per 2, 8, per 2, 16, per 2, 32, per 2, 64 i per 2, 128, i com que l'exponent és imparell i la base és negativa, el resultat serà negatiu, per tant, menys 128. Multiplicació de potències amb la mateixa base, deixem la base i sumem els exponents. En canvi, en la divisió, si ho expresseu en forma de fracció, podeu eliminar un menys 2 del numerador amb un menys 2 del denominador, així fins a 6 vegades. Per tant, podíem eliminar 6 menys 2 del numerador amb 6 menys 2 del denominador, i al final només ens quedarien 3 menys 2 al numerador. És a dir, que per dividir potències en la mateixa base, recordeu que el que fem és deixar la mateixa base i restar els exponents. Per tant, 9 menys 6 donarien 3, i ara ho teníem calculat abans, menys 2 per menys 2 per menys 2, 2 per 2, 4 per 2, 8, exponent imparell, base negativa, resultat negatiu. D'acord? Per tant, com a conclusió, recordeu, multiplicació de potències en la mateixa base, sumem els exponents, divisió de potències amb la mateixa base, restem els exponents. Quan tenim una expressió com aquesta, potència d'una potència, això vol dir 2 vegades 4 vegades menys 2, i 2 vegades 4 vegades menys 2 és el mateix que fer 8 vegades menys 2. És a dir que el que fem per resoldre una situació com aquesta és deixar la mateixa base i multiplicar els exponents. 4 per 2, 8. I a partir d'aquí fem el càlcul. 2 per 2, 4, per 2, 8, per 2, 16, per 2, 32, per 2, 64, per 2, 128, per 2, 256, i com que l'exponent és parell, encara que la base sigui negativa, el resultat serà positiu. Més propietats de les potències. Recordeu, qualsevol potència elevada a 0 donava 1, i qualsevol potència elevada a 1 donava la mateixa base, per tant, en aquest cas, menys 2. D'acord? Si tenim una potència amb un exponent negatiu, recordeu que el que volia dir és que la nostra potència es trobava en el denominador d'una fracció. Per tant, havíem de fer el que s'anomenava la inversa, girar-ho. D'acord? Per tant, si tinc menys 2 elevat a menys 1, això seria el mateix que 1 partit per menys 2 elevat a 1. D'acord? Fem la inversa, 1 partit per menys 2 elevat a 1, que a més menys 2 elevat a 1 dona menys 2, per tant ens quedarà 1 partit per menys 2. Anem a fer un altre exemple. Si tenim menys 2 elevat a la menys 2, això seria 1 partit per menys 2 elevat a 2. D'acord? I si ho calculem, menys 2 elevat al quadrat, doncs donaria 4. Un tercer i últim exemple, si tinc menys 2 elevat a menys 3, faria la inversa, per tant, 1 partit per menys 2 elevat a 3, i menys 2 elevat a 3 donava menys 8. Per tant, 1 partit per menys 8, o el que és el mateix, menys 1 partit per 8, o el que seria fins i tot el mateix, menys 1 partit per 8. D'acord? Molt bé. Doncs fins aquí les propietats de les potències. Al proper vídeo farem una activitat per practicar nombres enters que es diu 24 en ruta.